Helly Hansen és la primera marca que va desenvolupar les primeres capes tèrmiques. Avui en dia hi ha moltes marques en el mercat i un pot pensar, bueno, quina és la diferència que hi ha entre una capa tèrmica o l'altra, o quina és la diferència que pot haver-hi entre una marca i l'altra. En el cas de Helly Hansen hi ha una diferència molt clara, que és el teixit base que fem servir. Nosaltres fem servir un teixit de polipropilè 100%, que és una fibra hidròfoba. I això què vol dir? És una fibra que expulsa la humitat, que no l'absorbeix i que quan la teixim d'una forma determinada aconseguim que la humitat es transporti de la part interior de la prenda cap a l'exterior. Això amb una primera capa tèrmica és molt important, perquè el que ens interessa realment és tenir la humitat el més fora del cos possible. Això ho podem fer combinant una sèrie de teixits. Podem tenir teixits com polipropilè 100%, amb els quals el que aconseguim és que, i aquí poso un exemple de posar-hi una mica d'humitat, el que aconseguim és que la humitat passi a la part exterior del teixit de la forma més ràpida possible i és un teixit ultrasec. Quan això ho combinem amb altres teixits, com per exemple el polièster, que ens permet treballar amb més colors i ens permet treballar amb una mica més de textura, l'efecte encara és més increïble. Una vegada posem la gota d'aigua, el que significaria una mica la suor per la part interior, el que veiem és que l'interior queda pràcticament sec i, en canvi, a la part exterior és on hem transportat la humitat i des d'aquí es pot evaporar. Quan això ho fem amb teixits, amb teixits més gruixuts com la llana, aconseguim el mateix efecte. Tindríem una capa interior on aconseguim l'evaporació màxima i que la humitat passi a la part exterior de la prenda. D'aquesta manera aconseguirem estar sempre secs i confortables fent l'activitat que estiguem fent.